Així és, allà dalt d'este carrer de Sant Nicolau i de Sant Nicolauet, dalt de tot, comença tot i ahir hem col·locat per primera vegada fita històrica les nostres càmeres perquè vegin com és l'arrencar oficial, allò que diuen Clara de... Però el coll... Home del balconet, ell serà els nostres ulls, perquè els tenen bonics. Ferran Cano, bon dia. Hola, molt bon dia, Paco, molt bon dia, Clara, des d'ací, des del partidor, un lloc emblemàtic i molt especial per a tots els alcoians i per a tots els amants de la festa. És així on és la festa, un lloc privilegiat que per primera vegada vostès que estan a les seues cases poden disfrutar a través de les càmeres de Canal 9 en una novetat històrica en la retransmissió d'esta festa. Així s'organitza tot, una veu, una megafonia, un cronista fester de tota la vida, Rafael Domínguez, és el que dona la veu i el que organitza i mana, podríem dir, la eixida de cada filà, de cada esquadra, de cada coreografia per a que tot estiga en ordre i tot estiga correcte. Així els nervis estan a flor de pell. Acaba de començar esta arrencada espectacular, estan començant a passar les carrosses i les persones, el públic que no vol perdre este moment, pues avui també moltíssima emoció esta arrencada. Sí, molt bonico i de cine. I el partidor és un lloc molt especial per a tots. Això és lo principal. Això és lo principal de la festa. El tros del partidor és lo millor que n'hi ha. I el cos aguanta per esta vesprada. Aguantarà, tranquil, no patisques. El cafè licor fa miracles. Això diu, el cafè licor fa miracles, però bueno, el dia següent té les seues conseqüències. No. Està en Nurofen, que fa miracles també. A disfrutar moltíssim perquè així la festa acaba de començar i com ja sabeu durarà tot el dia, és el dia gran, és el dia de l'entrà i des d'ací jo seré els vostres ulls, parlarem amb els protagonistes, amb els càrrecs, els capitans, l'esquadra del mig, parlarem amb les ballarines i vos donarem tots els detalls en primícia abans que comenci la festa. Des d'ací, des del partidor, com diu el nostre cronista, per Alcoi i per Sant Jordi, abans l'entrada. Una entrada que, com veuen, ja ha encetat i ja ha envaït tots els carrers de la ciutat d'Alcoi. El que estan veient vostès en aquests moments a les seues imatges és precisament la carrossa del capità Cristià i la capitania dels alcodians, en aquest cas presidida o capitanejada, evidentment, per Nando Santonja, una persona que, com bé ell ens explicava precisament, no ha sigut fester de tota la vida, però sí porta 22 anys en la festa i sobretot portava en el cor i en l'ànima, com qualsevol alcoia, diria jo, i sa gran il·lusió de representar a Alcoi en un moment tan especial com esta, en les seues festes de moros i cristians. Com veuen, està acompanyat també, evidentment, de la favorita, en aquest cas la seva neboda. Curiosament, la seva neboda en realitat pertany a la filà dels mudèjares. És precisament la filà que enguany ostenta la capitania mora. I es dona aquesta circumstància de que tots dos en realitat podrien disfrutar de dos capitanies diferents, però han volgut acompanyar a Nando Santonja i en la seva il·lusió. No sols la seva neboda i apadrinada, en aquest cas, sinó també el seu propi germà, també membre de la filà mudèjares i que en aquest cas és un dels cavallers que acompanyarà al capità cristià, a Nando Santonja. Estem veient, evidentment, imatges en directe de les festes de moros i cristians d'Alcoi, escenes impactants, espectaculars, escenes úniques d'aquesta festa declarada d'interès turístic internacional. Paco Morrió, Clara Castelló. Així és, enguany més que mai, agermanats i ja sonen les trompetes des de les almenes del castell de la plaça d'Espanya d'Alcoi. La festa comença, està tot a punt i en aquesta cruïlla de cors, en aquest encreuament emotiu entre moros i cristians, enguany anem a viure una entrada històrica. Històrica, amb una història preciosa, però què ens sembla si veiem com ha començat esta entrada cristiana? Anem a veure el moment en què s'iniciava l'entrada cristiana del 2008. Bon dia, Sant Jordi. Benvinguts tots, amants d'aquesta nostra festa. Grandiós mosaic. No tenim àudio ahir, cristianes. Xiquets dormits, cavalls, arqueres, dames altives. Flamants festers omplin joiosos el mes d'abril. Floten al matí nostàlgia cristiana. Blanques banderes, guerrers, negres esclaus i llargs volen donar fe de la gesta dels nostres antepassats. Bullen curiosos, brillen colors. Que confusió. Partidor medieval. Cristians amb ànsies esperen l'entrada triomfal. Que posen en marxa el so del timbal. Alcoians, alcodianos, per Alcoi i per Sant Jordi,
avant l'entrada de Cristians 2008. Era l'inici d'esta entrada cristiana, molt emotiu. Era Jordi Reig, ell al Codiac i guany, i en el Boato, en els Cavallers, i heu sentit aquesta paraula emocionant, veritat? Emocionant. Posa els pèls de punta, però jo crec que tenim tants moments, tindrem al llarg d'este matí de la vesprada, moments tan emocionants. T'has portat mocadorets, Paco? Jo m'ha dut mocadorets, m'ha dut mentireta, m'ha dut de tot per aguantar així, perquè, senyores i senyors, estarem així al peu de guerra fins a la nit, fins que acabe l'Alferes. L'Alferes moro al voltant, diuen, el que sempre saben com comencen, però mai saben quan acaba. Jo crec que a les 10 de la nit estarem així tant per Canal 9 i també per Punt 2, sense parar. Home, clar, per aportar-nos cada moment, cada instant d'estes entrades. Entrades que comencen ja amb eixa esquadra de blancs de la Filà Alcodians. Són els que ostenten enguany la capitania i, com poden veure, senyores i senyors, comença l'entrada amb ells. Ahí els tenim, desfilen amb el traje oficial. És el que anava a dir. Hem d'aclarir que és una fila una esquadra de blancs. Ells van amb el traje original, diguem, de la fila. Una fila, per cert, la dels alcodians, que va néixer el 1912. Quasi res. Dins del patronat de la joventut obrera. I en figurava com a primer tron en aquell moment Joaquín Martí Pascual. Van ser uns anys difícils. La fila va desaparèixer entre el 1922 i el 1923. Però uns anys després, en el 59, i al si de l'Associació d'Antics Alumnes Salesians, es té la idea de refundar la fila Alcodians, i així un grup d'antics alumnes proposa la seva aprovació a l'Associació de Sant Jordi, que s'obté oficialment pel gener del 1960. I ahí tenim el primer cap d'esquadra en este dia gloriós de les entrades de moros i cristians, al so de la peça musical Zafirus, del mestre Francisco Valor Llorenç. Estan arribant ja al punt nostre de les càmeres, al carrer Sant Nicolau, i no vaig a deixar de... I ahí podem veure, en aquest acord, els cavallers del capità, que van en una imponent carrossa. Davant, justament, hem pogut veure Xina de refiló el ballet de les infidelitats. Es trobem ja immersos en l'acord. S'ha fet major i ja diu en este món medieval, mentre sona una imponent marxa cristiana que donarà pas ràpidament a l'arribada del capità. Sona Aleluia. Bueno, un himne importantíssim, per als alcodians. Este xic no vol sentir-ho. Pues destapa't perquè va, perquè enguany esta marxa complís 50 anys. Va marcar un hit dins de la història, però temps tindrem de contar de l'Aleluia, una peça a la que enguany se li faran molts homenatges. Arriben els cavallers a la plaça d'Espanya i sona Aleluia. Escoltem l'Aleluia. Ha sonat, ho hem sentit, l'Aleluia, mentre continua de nou l'entrada. Podem veure'l, i des de l'enramada, aquest motiu artístic que es cola per tot el recorregut, des de Sant Nicolauet, Sant Nicolau, plaça d'Espanya, Sant Llorenç, Avinguda del País Valencià, en tot aquest recorregut apareix l'enramada que lluís, que simula un pati d'armes, perquè recordem a tots vostès que Alcoi està immersa, de repent, en l'edat mitjana. És la festa alcoiana d'interès turístic internacional i que ve a contar-nos com en aquell 1276 un capdil moro d'Alcalá de la Jovada que li diuen Clara. Al-Rac. Muy bien. Al-Rac va intentar conquerir la ciutat. Hem de dir que d'on era? Torna a dir el poble. D'Alcalá de la Jovada. Ai, que si està escoltant-nos el nostre company Ximo s'alegrarà, que des d'ací li enviem també una salutació molt especial.
Efectivament, des d'allà, des del 1276, va intentar conquerir la ciutat, una ciutat que entonces estava ocupada per antics cristians, i en aquest moment el capdil, fart ja de pagar i pagar i pagar, pues una cosa com molt de nosaltres ara, però en hipoteca, pues en aquella època va dir, vaig a sublevar-me contra els cristians, i va fer un setge a la ciutat, i en aquest moment, Clara, els moros i els cristians es van enfrontar. Però no van comptar amb dues coses. Una, que el rei Jaume anava a enviar 40 cavallers i després que anaven a aclamar-se a un sant. Era un 23 d'abril i per aquella època el sant era... Sant Jordi. Sant Jordi. I conta la llegenda que va aparèixer una llum des del cel i va ajudar als cristians a guanyar la batalla. Això són, a línies bàsiques, el que els alcoians celebren en festes de moros i cristians. Estos dies. De moment no avancem aconteciments, tot això passarà en els pròxims dies. Ara, de moment, el que simulen és l'arribada de les tropes cristianes a la ciutat. Continuem amb les escenes de la història de Siegfried, la mitja part de Cruïlla de Cors, ja saben, el jove cristià. Es troba ja a la cort i com tots els elements, veiem moltíssims elements que ja ven davant de les nostres càmeres. Ahí tenim justament a unes ajudants de la cambra, perquè justament darrere vindran les dames del cavaller. Ahí les veiem en esa carrossa apareixent i acompanyades novament en una nova música. En concret, és la Corporació Musical Primitiva d'Alcoi que interpretarà al pas d'estes dames Cruïlla de Cors. Cruïlla de Cors, obra d'Àngel Lluís Ferrando, actual director de la banda primitiva d'Alcoi. Recent, a més, pense que té un any aproximadament com a director d'esta primitiva. Aquí estem sentint ja la música, els balcons que estan veient els assistents el pas d'eixes dames dels cavallers i d'ací no res estarà el capità. És la cort on Siegfried arriba. Ara mira quina pluja de confeti, Darrere d'eixa pluja, de nou, les dames del cavaller. I ahí tenim a la banda. A eixa imponent banda, que és la Corporació Musical Primitiva d'Alcoi, interpretant Cruïlla de Cors. Que precedixen, podem dir, a la carrossa del capità, que anirà amb la dama i dels cavallers. Efectivament, aquestes dames són les dones dels cavallers que hem vist abans i que van justament amb el sèquit de la cort, una cort que està a la ciutat d'Alcoi i que espera l'arribada dels moros esta vesprada. I ara, en este moment, sí, Clara, ahí el tenim. Anando Santonja. Ahí estan veient-lo, un alcodià
fins al moll de l'os. Fernando Santón Hassanz, capità cristià del 2008. Arriba amb eixa mateixa peça musical en cruïlla de cors envaint els carrers de Sant Nicolau, del centre de la ciutat. Junt a ell, la favorita, Paloma Santonja Serrano. Que orgullosos estan, eh? Que feliços els veu als dos. Un moment crucial per al capità, sobretot. Se li veu un home content, orgullós, i m'agrada un detall molt bonic que normalment no és molt habitual en l'entrada de moros, i és que no du casc, va destapat totalment. Ha volgut com descansant, com esperant la guerra, el casc el du justament darrere, i ahir veiem agarrat de la favorita un home senzill, és arquitecte, viu molt per a la festa i està il·lusionadíssim i d'una imponent carrossa en la qual simula com una cascada d'aigua darrere, tota obra dels creadors de Cruïlla de Cors. Està a punt de sonar de nou la peça Cruïlla de Cors, que arribarà amb ell, justament, fins a la plaça d'Espanya. Ahir es produirà un moment, podem dir, un dels moments més bonics del matí. Més bonics, sí, sí. Que és l'entrega de les claus per part d'un alcodiano, en la qual simula que, senyor capità, vostè té ahir les claus de la ciutat. I és que des del 1974, la fila dels alcodians protagonitza aquest acte de lliurament de les claus del castell al capità cristià, i és un acte que, com tu deies, es produeix quan el capità arriba a la plaça d'Espanya, i en aquest moment l'alcaide, amb la seva escorta d'alcodians, li dona les claus a través d'un alcodianet, no? Xicotet, podríem dir. Així marca la tradició, una festa pleníssima de tradicions. Temps tindrem de veure cada un dels detalls d'esta festa i com, quan s'inclou una cosa nova, va transmetent-se. Per exemple, aquesta enrama que veuen està des de sempre, des del començament, des que es feien les alardes allà a l'edat mitjana. La nova du des de l'any 85. Continuen els elements del seguici del capità cristià i la música que no para. Ahí estem veient de nou a Fernando Santonja, que va avançant lentament fins a arribar a la plaça d'Espanya. Endavant, capità. Nous elements del seguici, continua la història de Siegfried, i este bloc, esta escena, s'anomena Capturats. Ahir, Siegfried ha sigut capturat junt a altres cristians en les contínues batalles i guerres i enfrontaments que tenen amb els moros. En què estan ara en mans dels àrabs, alguns encadenats, altres engabiats, com veiem, porten amb la major dignitat possible el seu captiveri. I tornem de nou a la imatge justament davant del capità amb la seva carrossa. Ho hem pogut veure antes, una carrossa un tant especial, perquè ara, per exemple, es veu baix eixe pòrtic, baix eixa porta medieval, però pot canviar ràpidament i podrem veure com cau una cascada d'aigua. Diguem que és una carrossa amb sorpresa, eh? I per a sorpresa esta és la carrossa dels capturats. Així és on es troben els cristians agarrats per els moros. Així ve una altra part important dins del seguici de la història de Siegfried, perquè així és on Siegfried es donarà compte que els moros no són tan roïns com li havien dit, no són aquells monstres amb banyes, sinó al contrari, són gent com ells mateixa, com nosaltres. Mira que bonica la carrossa, que adornada i que preciosa. Quina preciositat. Amb l'adorn moro, amb els detalls cuidats al màxim, una carrossa cuidada al detall. Sí, podem dir que ell descobreix ara una civilització molt allunyada del que durant tant de temps li han fet creure. Està coneixent els costums i les formes de vida d'aquest poble que ell considera des de la seva infantesa els seus acèrrims enemics. Efectivament, són homes cultes, que saben d'astronomia, d'astrologia, d'agricultura. Són gent sàvia. No només ells saben, també descobreix que els moros ho sabran.
però arribarà el moment de capturats mentre arribem a un punt màxim en el matí, en la entrada cristiana, l'entrega de les claus per part d'un alcodià. Alcodià, que si no ho sabien els ho diem, els alcodians eren els antics pobladors de la ciutat d'Alcoi. I ara, en este moment, el capità arriba a la plaça. I sonen les campanes de Santa Maria. Sí. L'entrada del capità Cristià en la plaça d'Espanya. Ahí veiem l'alcodià, el xiquet alcodià. Un alcodianet que li fa entrega de les claus de la ciutat. Revolteig general a tot Alcoi, a l'església de Santa Maria, i estem veient-la davant justament el castell. Senyores i senyors, en este precís moment, Alcoi és cristià. El capità del 2008, Nando Santonja, té les claus, té la màxima autoritat de la ciutat, farà front als moros, sabrà lluitar contra d'ells. Aguantarà el setge? No l'aguantarà? Què passarà, Clara? Ho deixem en punts suspensius. De moment, ahí el tenim en les claus de la ciutat. Una tradició que realment no és molt antiga, com abans comentava Clara, però que va gaudir de molt d'èxit en el seu moment i així es repetís tots els anys. El segueix avui que en este precís moment tota la volta de la plaça d'Espanya estiga totalment envaïda per la cort del capità. Capità que es torna al seu lloc, juntament, ho hem vist, davant de la cascada d'aigua que du la carrossa, i ja és el senyor de la ciutat d'Alcoi. Alcoi és cristiana, la ciutat, quin plànol més bonic que ens ha oferit el nostre realitzador. I les campanes de Santa Maria voltejant. Observen la part de darrere de la carrossa, tot cuidat al detall, màxim cuidat, ahí com una espècie de gelosia entre les roques, perquè és, podem dir, una carrossa reversible. Té la part de la ciutat i la part dels boscos amb les cascades. Aplaudiments des dels balcons al pas del capità Nando Santonja, capità dels alcodians del 2008. Endavant! Del sol. Estic veient este pla general i estic veient que dia més bo encara, que no hi ha que confiar-se. En Alcoi la Puja sembla que és un convidat d'excepció. Sempre, no?, en el dia d'avui. Jo no vull parlar. Continuem en la història de Siegfried. Sí, crec que tots els cristians i tots els moros tenen preparats també uns impermeables per si de cas. Diuen que a lo millor esta vesprada algo de pluja tenien. És imprevisible, ni els meteoròlegs poden atinar en la festa. Després contarem un detall de l'església de Santa Maria, però quan tinguem un poc de temps. Ara no podem perquè la història de Siegfried continua. Arriben les fires. Ja saben, esos llocs on els comerciants medievals intercanviaven productes. D'ací tenim dos molt famoses, la Fira de Cocentaina i la Fira de Xàtiva. És un xicotet homenatge a aquest comerç, a aquesta activitat comercial que assolia d'un alt grau de desenvolupament en aquests temps. Ahir veiem la música que l'acompanya i ahir veiem els firans. Sí, és gent de diferents llocs de tota Europa que arriba fins a les ciutats que organitzen aquestes fires per a intercanviar els seus productes.
Al Regne d'Aragó, en tota la resta de la península, es dona més la possibilitat de veure conviure amb més o menys harmonia a gens de les 3 civilitzacions del món conegut. Així, jueus, cristians i musulmans intercanvien els productes fruits dels seus avanços. I ara és el moment en què veiem ja un nou element, que són els gremis, que són la construcció de catedrals. I aquest és el present moment, pedra a pedra, com anàvem fent a l'edat mitjana, la construcció de catedrals, de presentar el nostre primer convidat d'avui. Clar que sí, així tenim. Tenim a Jordi Linares, que ens acompanyarà durant este matí en la retransmissió. Ell és professor del Col·legi La Concepció d'Ontinyent i volem que quede molt clar això i agrair a la direcció del col·legi que l'hagin deixat avui lliure, perquè ell va dir, és que m'han dit els de Canal 9 que volen que els ajude a fer la retransmissió, i així li han pogut donar el dia d'avui lliure. Ell és col·laborador també habitual de l'Associació Sant Jordi, membre de la fila Realistes i cronista oficial d'esta fila de Realistes. Jordi, bon dia. Bon dia, Alcoi, i bon dia, festa. Que bonic! Gràcies per acompanyar-nos un any més en esta retransmissió. Amb els seus comentaris, vostès podran comprovar com ell és un gran coneixedor d'esta festa i ens ajudarà a comprendre un poc més esta, jo no sé si trama complicada, podríem dir en alguns moments, sobretot per als que desconeixem tot el que passa dins d'esta magnífica festa dels moros i cristians. Efectivament, de per si la festa és complicada d'entendre alguns detalls que té, però en el cas de Sigfrid, la història que avui relaten els alcodians i esta vesprada relataran els mudèjars, pues també té molts detalls que complexos, exacte. Sí, sí. Molta innovació, però que tal volta li feia falta a la festa una innovació d'aquest tipus, i encara que siga complexa, jo crec que la gent sí que és coneixedora de tots els elements, perquè ha hagut un treball previ de tant de la fila mudèjars com dels alcodians d'intentar desvelar totes aquests xicotets, escenes, i jo crec que sí que la gent serà capaç d'identificar tots els moviments, totes les escenes, tots els grups de boato que van apareixent al llarg del dia. Sembla que feia falta, Jordi, un poc i si agermanament, no?, entre moros i cristians. Som enemics, no som tan enemics, som germans, lluitem per una festa. Sí, es parla d'una coexistència més que d'una convivència dels musulmans i dels cristians, però sí s'ha volgut eliminar un poc el terme de coexistència, de lluita, d'enfrontament, i apropar un poc els dos bàndols, ja que estem de festa, ja que estem parlant d'una activitat lúdica, festiva, pues, buscar aquest agermanament entre dos bàndols, el cristià i el moro. Atenció, Clara i Jordi, un momentet, fem un xoc de parèntesis, perquè arriba un dels ballets més bonics del Seguici del Capità. Arriba La Pesta, obra de Carmina Nadal. L'hem vist abans, la tornem a veure en esta creació que és bàrbara. Ve a significar un poc el que representava també en eixa època la pesta, la mort que s'escampa per tota Europa. I ahí podem veure els elements d'eixe ballet. És un ballet bèstia, és un ballet que simula la mort assetjant i que causava tantes destrosses a l'edat mitjana, i ahí es veiem. Anem a disfrutar un poc de la pesta, us sembla bé? Efectivament, en 1348 és quan hi ha una forta pesta provinent d'Àsia, d'Orient, totalment desconeguda, una malaltia que els europeus no poden fer-li front. Aleshores, en aquest ballet que hem representat molt bé per Carmina Nadal, té aquests elements orientals, màgics, desconeguts per als europeus, que no coneixen la malaltia, però sí que estan patint els seus efectes. Cossos en flames, cases abandonades amb el signe del terror pintat a tota pressa a les seues portes, gent que fuig pensant que la deixa darrere, quan en realitat el que fa és que la porta i es converteix en un mig per a propagar-la a altres llocs. Interpreta la banda d'Ador. El director Ramon García és també el compositor d'esta peça, que una curiositat està basada en Indiana Jones i el Templo Maldito, com a curiositat. Este músic d'Atzeneta d'Albaida també està dirigint en estos moments la peça Desfilada dels esclaus, que du acompanyament amb la pesta.
Està a punt de començar una altra vegada l'arribada de la pesta. Ahir torna de nou Carmina Nadal, que vaig a dir-ho, compleix 15 anys introduïda, participant plenament de la festa alcoiana. Ahir la vaig veure, en l'entrada dels músics estava pletòrica i tenia molta fe en que arribara perfectament a tots vostès, a tots els telespectadors, este ballet que, diu ella, que li ha costat moltíssim, però que finalment, com a resultat, millor el Ho jutgem. veiem, clar que sí. Ahí està la pesta, que és com els tentacles que arriben a cada un. Una pesta que es fa l'ama, diguem-ne, d'Europa i que tardarà molt de temps en poder eixir d'ací. Quanta gent va poder morir de la pesta? Alrededor d'un terç de la població europea del segle XIV pateix els efectes de la pesta, una malaltia que no saben molt bé com combatre i, de fet, va suposar la pèrdua de molt patrimoni pictòric en les esglésies, perquè el que feien era encalar totes les esglésies. Doncs pensava que era una difusió d'aquesta malaltia les pintures. Majestuosa la veiem ahir, representada la peste. La pesta. Com veuen, tots els elements de l'edat mitjana representats: la vida, la mort, elements de la vida quotidiana, els temors a morir en aquella època tan oscura. I el ballet està a punt de tornar a començar de nou amb la peça que va sonar ja, Desfilada dels esclaus, obra del mestre d'Atzeneta d'Albaida, Ramon García. Endavant la pesta. Mentre sona la música del ballet de la pesta, allà al fons, quasi al partidor de Sant Nicolau, amaneixen els esclaus, l'esquadra de negres, a sang I foc. i foc. I passa per davant la pesta. Ui, es fa fort, fa fort. Ahí tenim la creació i el primer element, el cap batedor, que és un poc l'inici. Veritat, Jordi? Sembla la presentació d'aquesta esquadra d'esclaus que representa un poc els mercenaris que venien de l'Europa de l'Est, de l'Europa del Nord, a combatir per els ideals de la mitja de la creu. I veiem aquesta imatge conjugada del cap batedor amb una de les cases més representatives d'Alcoi, que és la Casa del Pavo, un dels màxims exemples del modernisme en la Comunitat Valenciana. I diran vostès, què passarà en Sant Nicolau? Això és un element fonamental dins de la festa. Per allunyar sons, per a lluir, per a crear també un poquet d'expectativa, tenim el que a Alcoi anomenen una altra paraula, talló. El talló. El talló. És un espai buit que, si s'allarga massa, Jordi, és molt criticat. Sí, el públic en Alcoi és molt entès i si s'allarga moltíssim crea una situació un poc de la gent no sap què ve a continuació. Així, de totes formes, el cap batedor, que és el que està desfilant actualment en aquests moments, sí que necessita un poc d'espai per a fer les seues evolucions. Els cavalls sempre estan nerviosos de per si, per el confeti, per la música, i avui, a més, sobretot per la gran algarabia del públic. I ahí veiem una imatge de l'esquadra d'esclaus. Impressionant, ahí les tenim. Són els esclaus, els acompanyants del capità, i que dins de la cruïlla de cors d'este matí simularien la guerra. Esa part armada, bèl·lica, esa part més dura de la representació medieval de l'entrada dels cristians. Amb pas ferm arriben a Sant Nicolau, l'esquadra de negres, A sang i foc. i que baixen amb la marxa cristiana Xamarcai. Una peça interpretada per la banda de música Societat Música Nova d'Alcoi. Ahí estan, un disseny exclusiu
Els expliquem, és una estrena absoluta, este traje ha sigut dissenyat amb molta cura i amb molt de detall i que no s'ha vist mai, és el coll marca tendències, és una passarel·la dins del que poden ser els moros i cristians i expectació per veure aquesta esquadra, i ahí la veiem. Eix és el moment justament quan han eixit este matí, fa escassos minuts, d'allà dalt, del partidor, del carrer Sant Nicolauet, dalt de tot, estaven veient-los, m'imagino que estarien nerviosos, Jordi, estarien en un moment de tensió en el partidor. Tu has passat per ahí, conta'ns, què és el que Sí, és un moment de tensió que realment no saps ni on estàs ni el que vius, perquè és molt gran la tensió, el carrer s'estretix moltíssim, comença a sonar la música, la gent comença a aplaudir, comença a brollar el confeti, i no saps realment on parar-te i els ulls el porten cap al cel. Diguem que ahir et deixes portar, no? Sí, al cap i a la fi la festa és un poc un escap cap al cel. I el que fem moltes vegades al Collans és mirar cap al cel perquè és tant les sensacions que vivim en aquests moments que realment quasi no sabem ni on mirar. I el cel, en aquesta mirada posada en Sant Jordi, pues, sobretot, és el que ens marca el camí. Veiem els moments previs de l'arrencada de l'esquadra dels negres, l'esquadra dels esclaus, i que ja estan quasi arribant al cantó del Pinyó, que és l'encreuament entre Sant Llorenç, la plaça d'Espanya i Sant Nicolau. Sona de nou Xamarcall i tornen a aparèixer els esclaus. En aquest cas tan original. Atenció, perquè els esclaus del capità arriben al coll. trajes que porten l'esquadra de negres són un traje especial. Exclusius per al moment sols de l'entrada del dia 22 d'abril. Són trajes que s'alquilaran després en altres llocs, però que en el coll sols apareixen el dia 22 d'abril i que efectivament es dissenyen ex professo per a la festa alcoiana. Uns trajes que poden oscil·lar entre els 4 i els 10.000 euros aproximadament cada traje. Aprofitem per a parlar també del preu del traje del capità Cristià, perquè quan ha passat no hem parlat d'ell. Sí, Fernando va destacar que voldria tindre un traje senzill, un traje molt humil d'un capità senyorial, que és el que necessita Alcoi, és a dir, un senyor capità d'Alcoi, i crec que ha estat ben reflectida la seva idea. No ha sigut un traje molt recarregat, d'unes línies molt sobris però molt elegants, sobretot. En canvi, el que mostra la fantasia de les esquadres de negres és el que estem veient ara en aquests moments en pantalla, aquesta esquadra d'esclaus que és la fantasia en el màxim estat. Així és, el disseny és d'Alfredo Mullor i són mercenaris amb una capa molt original feta de pedaços. Ara intenten de veure'ls i duen un espinaç davant, justament. Ahí està veient-los front a nosaltres. És de pau metall, com poden veure, i la combinació de teles és molt original. L'espinaç justament que tenen davant, amb les seues armes, el casc també és original, du molt poc metall, jo diria que el casc absolutament res, i tenen les capes fetes de pedaços, preparats per a la guerra. Són mercenaris que venen de molt lluny per lluitar amb els cristians. I no sé què dir, estic al·lucinat, va. La veritat és que són espectaculars, els trajes que porten. És una imatge molt impactant. Sant Nicolau és un carrer que dona per a molt, dona per a somiar, dona per a disfrutar i sobretot per a viure esta festa alcoiana que cada 22 d'abril irradia un poc a tota la comunitat valenciana aquest sentir de festa, alegria i sobretot aquesta creença en Sant Jordi que fa quasi 800 anys ens va ajudar i avui ens torna a reunir a tots els alcoians en la plaça d'Espanya en esta festa, com ja ha dit Paco, d'interès turístic internacional. Veiem més detalls de l'esquadra d'esclaus que arriben orgullosos. Duem moltíssim temps preparant este moment i anem a deixar-los que disfruten un poquet, no? Mentre sona la marca Xamarcall. Endavant, esclaus!
evaporar el cap batedor cridant. Com veus el cap batedor, Jordi? Impressionant també, veritat? Tu eres un especialista, eh? Bueno, tan especialista no. Encara no he pogut fer el meu debut com a cap batedor. Sí que vaig tindre l'oportunitat, quan els Verds van tindre el capità, de desfilar a lloms d'un dromedari, que va ser una de les experiències més grans que puc recordar. I efectivament em queda una assignatura pendent, que és la de fer de cap batedor, que si Déu vol, d'ací 2 anys, quan tinguem més realistes alferes i capità, tindré la sort de poder realitzar les evolucions de cap batedor. Des de xicotet ja tenia il·lusió. Quan em vaig fer un poc més major vaig tindre l'oportunitat de poder ensenyar-me a muntar a cavall, i gràcies sobretot al recolzament de la família Llorenç Montava, Peluca, podré veure complit este somni de fer de cap batedor. És que diguem-ne que la família Peluca són els que s'encarreguen de preparar tots els animals que ixen en el dia d'avui, tant en l'entrada cristiana com en la mora. Fan un treball increïble. Des de principis de la dècada dels 90 estan realment preparant a nivell professional i sobretot legal, cavalls i genets per a que puguen aparèixer en les festes de moros i cristians. Una cosa tan insignificant com pot ser el cap batedor, d'una faena molt intensa. No es pot ensenyar a muntar a cavall en 2 o 3 mesos i apareixen en Sant Nicolau, perquè són molts els riscos que pots córrer. Atenció, perquè arribem a l'última escena del seguici, el que s'anomena els 40 cavallers. Ja saben, el rei Jaume I va decidir, davant l'amenaça del cabdil, enviar 40 cavallers a la ciutat d'Alcoi. I ahí està l'última escena, perquè assabentat el rei decideix enviar a estos soldats. I entre ells, atenció, es troba, com no, Siegfried. Quan es tracta de defensar territori cristià, ell no té cap dubte i s'apunta ràpidament. Ahí es trobarà ell. El que no sap Siegfried és que el seu germà Bessó, i així, Clara em mira en careta de tensió, sí, Per favor, lluitarà amb el bàndol de la mitja lluna esta vesprada. Però hem de dir que Siegfried ja està... és com un ancià, no? Podríem dir, ja té una edat avançada, Siegfried, amb tota la dignitat que li confereix la seva edat i els mèrits acumulats al servici del rei aragonès, caminarà colze a colze amb els cavallers